Hola, sóc la Clara Massons i sóc organitzadora professional. Us ensenyaré com plegar les tovalloles de platja. Quan veiem les tovalloles a les revistes o Instagram són totes blanques, perfectes, totes iguals i l'armari queda espectacular. Però en les cases reals no sol ser així, en tenim de cada color. Aleshores, us ensenyaré com plegar-la perquè l'armari ens quedi el més organitzat possible. El que farem amb la tovallola és que, si jo la plego tal qual he arribat de la platja o la piscina, l'he rentat i la poso i la plego, no em queda de la mateixa mida i això fa que l'armari no es vegi endreçat. Aleshores, el que hem de procurar és que ens quedin totes de les mateixes dimensions. Cada tovallola és diferent, els dels petits són més petites, les grans són més grans, aleshores més o menys em fixo en quina mida tenen i ho intento fer igual. Plego i plego. I a veure si em queda més o menys igual. No sé, jo crec que queda prou bé. També us vull ensenyar com fer les tovalloles que tenen caputxa. D'acord? Aquesta és una tovallola de piscina que té la seva caputxeta. Aleshores, plego perquè vull buscar aquesta forma i amago la caputxa. Faig un plec i un altre plec i ja la tinc. Aleshores, per col·locar-la dins de l'armari. Aquesta és la qüestió. Si jo les poso així, es veuen tots aquests plecs. No és gaire, però és molt diferent si ho posem així. Mireu així, totes aquestes arrugues. En canvi, si jo quan obro l'armari estic posades així, només veig aquest llom, l'armari es veurà molt més organitzat i molt més relaxant. Espero que us hagi servit i que us agradi molt aquest truc.